Molt bé. Ara anem al reconeixement d'òptims, l'acreditació internacional i el tema de la ISO. En acreditació internacional, què tenim en aquest moment? Tenim els estàndards de continuïtat de l'atenció, per exemple, de la Joint Commission o els estàndards del CARF. O sigui, hi ha diferents tipus d'estàndards a nivell internacional que podem utilitzar per a l'àmbit de la dependència. Aquests estàndards, tots ells, fan molt d'èmfasis en alguns temes. Per exemple, estàndards vinculats a l'atenció a la dependència. Per exemple, el control, la gestió de símptomes. Fa molt d'èmfasis en aquest apartat. Les implicacions ètiques de l'atenció al procés de presa de decisions, la participació del ciutadà. Fa molt d'èmfasis en les transferències, en les coordinacions, perquè l'usuari viatja en el sistema. Digo, com es coordinem entre serveis socials, l'atenció domiciliària, el sociosanitari, el PADES, l'ADOM? Com fem aquesta... I aquest és un dels reptes grans que el treballa. Per tant, un sistema d'acreditació és aquest que està treballant per a millores continuades en les organitzacions que treballen temes de gestió de risc i que són específics. I el tema de la ISO. I quan tu dius la ISO, usualment la que més coneixem, la que tothom treballa, és la 9001 del 2008, que ja és l'última versió. Hi ha altres sistemes d'ISO, està el de medioambiental, etc. Però bé, centro sobretot en aquesta. Bàsicament ens està dient com estem gestionant el sistema de gestió de qualitat. I vosaltres, diu, escolta, què és millor, una ISO o una acreditació? Tot depèn per què el vulguis i per què el necessitis. Això podria ser un tema del debat. Hem treballat amb la ISO, hem treballat en temes de FQM, hem treballat en temes d'acreditació i aquest podria ser usualment on trobes que és més útil. El més important és que tinguis un sistema de millora, el que sigui, però que funcioni i que sigui útil. No diu aquest és el millor. Cada vegada més hi ha més complementarietat de models. L'important és per què el vols. Per tant, un reconeixement d'òptims, tenim el tema de la ISO, l'acreditació o altres mecanismes. I finalment, per exemple, temes abordats en sistemes d'acreditació internacional, desenvolupament, aspectes emocionals, temes de qualitat de vida, temes missió, visió, l'ètica, els valors, la seguretat, el confort, la dignitat, com és una organització que aprèn el desenvolupament, l'estructura dels equips, les instal·lacions, els recursos humans, la satisfacció de necessitats. O sigui que hi ha molts temes que abarquen. Però aquests són una agrupació de grans temes abarcats en diferents models d'acreditació que puguin existir. Molt bé. I l'últim, a nivell extern, que ens pot ajudar, entre d'altres, és tenir un sistema que ens ajuda a buscar els millors. I a vegades és el tema del premi al millor. Dic, escolta, aquí és el tema, dic, presento el premi a l'FQM i em presento amb la memòria, què és el que tenim, i com aspirem a l'excel·lència, com treballem i com sumem en aquest model de millora tot el que nosaltres estem fent perquè realment pivoti en el ciutadà. I això és la tercera part que volia compartir amb vosaltres, que la qualitat es pot millorar des de dintre i des de fora. Tots dos s'ajuden, però el que és realment important és un sistema de qualitat de millora interna en les nostres organitzacions, que estigui coordinat i que estigui compartit. Però alguns problemes que ens trobem, què diu l'evidència, què diu la recerca? Ens diu que, per exemple, que l'atenció o sigui, dintre l'evidència, és una publicació del 2003, del que diu l'evidència que estem complint, només estem complint una miqueta més del 50% del que seria beneficiós pels ciutadans. O sigui, el que en teoria diu la recerca, i això sent optimistes, només estem posant en pràctica el 50%. I si el mirem en l'atenció geriàtrica, per exemple, l'atenció a la persona gran, aquest baixa aquest percentatge de forma substancial. O sigui, no estem aplicant les evidències. Hi ha un gran gap entre el que en realitat funciona i els esforços que estem fent. I com treballem aquest gap? És un repte, és una pregunta d'aquesta tarda. Si realment volem passar el coneixement a la pràctica en aquest procés de professionalització, això s'ha d'abordar. I per tant tenim una menor i per tant hem de partir que la vida no és tan simple. Dic, és fàcil dir-ho aquí, però a la pràctica què em trobo? Per tant, la vida és, si tot fos tan simple que si faig A i obtinc B, però hem de tenir en compte que en qualitat les coses, que és com la vida diària. Volem fer A, arribar a B, però hem de tenir en compte C, D, E i F i totes les demés. Amb les persones que tenim, amb els riscos, variables, etc. Doncs només dir-vos que hem de tenir en compte la nostra realitat i el nostre context. Que a vegades sembla que sigui fàcil, són fàcils les coses, però
que hem de tenir en compte aquest. I que per millorar, un dels temes que vosaltres mireu, quan diu millora de l'atenció a la dependència, tothom fa èmfasis en com gestionem les interfaces. Tothom, és un tema transversal. Allò que tu vas revisant, millora la qualitat en aquests àmbits, diu les transferències dels nostres pacients o de les nostres persones usuàries del sistema, perquè la persona és la mateixa que està viatjant. I ens fa molt d'èmfasis tothom, és un tema transversal, les coordinacions reals i evitar les repeticions. I diu que en aquesta gestió d'interfaces ens torna a dir l'atenció individual i l'atenció col·lectiva. O sigui, ens diu no perdem de vista que no pivotem la llei, la normativa d'atenció a la dependència només en un fet individual de persones. Ens diu, compte, no ens escorem només a la qualitat de vida individual, contempla també la part social, com a comunitat i com a grup. I que aquesta part de promoció de l'autonomia, com l'estem abordant? Està dient, compte, que a vegades tenim impulsos comunitaris que hem de deixar de fer per centrar-nos a la part individual. I ens està dient, compte, replantegem, no deixem aquesta part col·lectiva que ens ajuda a esmorteir moltes vegades amb aquests professionals que estan en primera línia, que són els que donen resposta, que estan en un sistema de serveis socials, de sociosanitari, un sistema de salut que està transversal, que està integrado, amb els elements que ajuda a adaptar-se al sistema, però aquesta turbulència que hi ha, és una turbulència que hi ha entre l'usuari i el professional d'atenció directa, com gestionem aquesta interfàcia. I fa molt d'èmfasis aquí. Aquí tenim aquesta interfase turbulenta, aquesta trobada que hi ha entre les meves demandes, les meves expectatives, les meves necessitats i el que jo tinc per poder-te oferir, tenint en compte com ho faig de forma segura, intentant minimitzar el dany per al temps que vostè s'ha d'esperar, per exemple. Jo moltes vegades dic, no tinc el recurs ara i haig de fer el millor que puc fer al domicili, perquè està pendent d'un recurs i com ho gestiono, perquè aquesta persona en aquest moment hi ha un risc de claudicació molt important, no tinc el recurs per poder-lo utilitzar i com amb aquest risc de claudicació em converteixo sense adonar-me compte, per exemple, en un maltractador en potència. I com faig aquesta disminuir, com treballo el coneixement d'aquest risc, per exemple, del risc de claudicació, que ve que aquest cuidador principal està esgotat en aquest sistema, que l'hagi de mantenir al domicili o que no pot descansar en aquest moment perquè no tinc els recursos per poder alliberar una part de pressió que hi hagi en aquest moment en l'atenció que està donant. Per tant, diu que és molt important les interfaces. I aquesta, diu, aquest treball aquí, aquests amortiguadors, com ho estem treballant? Com ho estem treballant? I és el ciutadà que està en el sistema. I en ell intervé serveis socials, està el SAT, està... Cadascú de les diferents àrees arriba al sociosanitari i com evitem les duplicitats. I per tant diu que la recomanació que van donant és com ens integrem i treballem, sobretot a nivell local. Que el nivell local cada vegada més estigui més transversal. I aquí això és un tema, per exemple, de plantejaments. Per exemple, és una publicació del 2011, de març del 2011, i que surten 10 temes candentes de la sanitat espanyola. I 10 temes candentes de la sanitat espanyola he volgut compartir-lo amb vosaltres en aquest informe i diu resolver la deuda. Tots tenim deuda i com abordem el tema de la deuda i el tema que ens està passant. Un model de financiació que eviti generar més deuda. Diu, la sanitat no puede estar siempre pidiendo más recursos. No podem estar demanant més recursos. I ens diu que hem d'avançar en la governança i en el lideratge. Ens diu que hay que hablar de productivitat dels nostres serveis. Ens diu que hem de fer aliances entre públic-privat. Ens diu que hem d'explotar les sinergies que en tenim. Ens diu que és un moment de la col·laboració entre tots els implicats i ens diu que la cohesió i la política, en aquest cas, per exemple, a nivell de recurs farmacèutic és possible i com, sobretot, en aquest repte, preservem la innovació. Que Rossens deia, escolta, tenim un moment d'aquesta situació, què és el millor que fem? I la paraula innovació ha de sortir. És un moment per l'optimisme en aquest sentit.
per veure què podem, què hem de deixar de fer per fer coses noves, i que si una atenció òptima parteix de l'experiència personal. I com hi ha noves metodologies per abordar-lo, que parteix de l'evidència i la recerca, que té en compte els estàndards, les guies, els protocols que han estat provats, que realment ha funcionat, i que sobretot passa a la pràctica, que el coneixement no es queda entre un calaix, que este gap entre coneixement i pràctica realment es dona i que realment la qualitat implica assegurar uns resultats amb el que hi ha. Perquè l'agenda del futur inclou el tema de replantejament, què vol dir sostenibilitat avui dia. I és una paraula polisèmica. I hem de dir què vol dir sostenibilitat dels serveis sociosanitaris, què vol dir sostenibilitat dels serveis socials del SAT, què implica aquesta paraula ara, en aquests dies, en aquests moments, per als ciutadans, quines implicacions ètiques, nous sistemes d'atenció i nous sistemes de prestació que probablement veurem s'hauran d'emergir. Que implica un nou concepte d'efectivitat i que de vegades tenim infrautilització d'alguns sistemes que l'haurem de potenciar la seva utilització o bé temes d'impacte en temes de qualitat de vida i replantejament de temes d'efectivitat. El manteniment de la cobertura universal. Què vol dir cobertura universal? Què vol dir prestació garantida? Què vol dir, en aquest equilibri, què vol dir la mobilitat dels ciutadans? Què implica els valors? La participació dels usuaris és un altre dels grans reptes que s'està treballant. El consentiment compartit, el risc de perdre la filosofia de la millora contínua. Dic, escolta, això sí, això no, aquest el deixem perquè em dona feina, em dona més calés, em dona diner. I compta el risc de culpabilitat dels professionals, de fer-los culpables de l'entorn o la situació de com s'està abordant. I que en aquest tema de participació dels ciutadans, compta que el ciutadà no és expert en algunes coses, sí que és expert en com ell ho viu, però hi ha decisions que a vegades no es poden transferir i s'han de fer de forma conjunta. I què vol dir? Que puc transferir, perquè hi ha responsabilitats que no le puc transferir com tal, però sí hem de fer de forma compartida. Per tant, en aquesta participació, què vol dir participació, què vol dir transferència, què vol dir dificultat de veure-se representat realment com a ciutadà? I que en els nous sistemes d'atenció, cada vegada més les noves tecnologies i la utilització que implica, o sigui que l'hem d'utilitzar, la complementaritat entre atenció sanitària i social i plans de qualitat integrats. Molts de vosaltres cada mes són proveïdors de multiserveis, de plataformes multiserveis, i que els plans de qualitat que estan integrats en aquestes plataformes de prestació de multiserveis no perden de vista la individualitat de cada servei. Perquè quan ho fem de tot no és de ningú. Per tant, aquest equilibri que si ho fem integrats no perdem de vista l'individual, el que m'afecta, el que més representatiu hi pot tenir, i que els canvis en els sistemes de gestió, veurem cada vegada més canvis en els sistemes de gestió, i que ja els estem veient i que s'està notant a nivell l'alineament d'objectius professionals i gestors, canvis, major importància de la satisfacció dels professionals en aquests temes de qualitat i alguns temes importants pels propers 5 anys, unificació d'indicadors de resultats amb la dificultat que hi ha de poder-lo plasmar. És una visió quan tenim. És important, hem d'avançar, però que no és tan fàcil aquest camí. Abordatge als temes de seguretat, l'efectivitat i el tema de la responsabilitat. Ja estem acabant, ja començo a mirar els seients, és el moment de dir estem en la recta final per passar a la part de col·loqui, per dir la part de quadre de mandos, el sistema d'informació, i aquesta seria l'última transparència per començar el col·loqui. Aquests senyors, que aquí tenim falta un, Hipòcrates, aquests senyors que van ser precursors de la qualitat, que van ser motors de la qualitat des d'un punt de vista històric, ens dirien avui, ens preguntarien, estem fent bé avui les coses? I amb això volem passar al debat. Moltes gràcies i ara ve la part important, la part vostra.